Benvinguts a un nou videotutorial d'aules. En aquest cas anem a parlar sobre com consultar les qualificacions o notes de les nostres activitats. El primer que hem de fer és anar al menú principal del curs i situar-nos sobre l'opció Este curs. A continuació farem clic sobre l'entrada de qualificacions. En aquesta nova plana ens apareix una taula resum de les nostres notes. La taula està organitzada en 6 columnes. La primera columna apareix una relació de les activitats que tenim en el curs. A la columna ponderació calculada ens indica quin és el percentatge de la nota d'aquesta activitat respecte de la nota obtinguda en el curs. La tercera columna, que es diu qualificació, veiem quina és la nota que el nostre professor o professora ens ha assignat a l'activitat. I a la columna gamma veiem l'escala que ha emprat per a qualificar l'activitat. La quinta columna es diu retroacció i veiem els comentaris del professor o la professora. I finalment, a la sisena columna, contribució total al total del curs, veiem el percentatge que suposa aquesta activitat en la nota final del curs. Si naveguem cap a baix, veiem que en l'última fila està la nota que fins ara tenim del curs, tenint en compte les activitats que s'han fet i que s'han avaluat. Altra cosa que podem fer des d'aquesta utilitat d'aules és consultar quina va ser la nostra entrega i veure d'una manera més detallada la qualificació d'una activitat en qüestió. Per exemple, si faig clic sobre aquesta activitat, m'apareix el lloc on vaig fer l'entrega de l'activitat. I podem veure l'estat de la tramesa, que està qualificada, podem consultar el fitxer que vam entregar i finalment podem veure la retroacció o avaluació que ha fet el professor sobre el nostre treball.